Hola, soc Abo, cantant i guitarrista de Bernal, i estem així a Dolores Marquès. Es diu Dolores Marquès perquè nosaltres vivim a Dolores Marquès, així ja venim aquí. Realment tot el disc parla una mica com del nostre entorn, no? Més proper, ja siga pues, de relacions, d'amistats o de familiars o del curro. I, òbviament, si parla de l'entorn, pues, tot el tema de l'habitatge i més a València és algo que t'alces del llit i és impossible com no parlar. Em va eixir aquesta lletra d'una forma com molt orgànica. Com pot ser un privilegi viure a la meva ciutat, perquè ja no t'estic dient a casa en tots els lujos, no? I en plan, i en capritxos i tal, no? Un piso a la teva ciutat sembla un privilegi i això, aquesta frase té que xirriar. Havia escoltat Dolores Marquès però no coneixia la història que hi ha darrere de Dolores Marquès. I quan vàrem vindre a viure així, vàrem buscar com el nom i tal, en plan, és una història molt potent, també, la de la professora Dolores Marquès. No té res a veure l'habitatge, directament, no?, d'aquesta professora, però sí que era com un nom molt potent per al el missatge que hi havia darrere de la canció va ser com, ja, és que va estar casat. El videoclip es va fer només un dia, tant a tota Virolla. Estava claríssim que hauria d'aparèixer un Imaclet moltes voltes. De fet, apareix no només Dolores Marquès, sinó més parts que hi ha per darrere. Al meu pis som 3, pues 2 de 3 som melòmans. Ens vam fer match musical i va ser com, tio, per què no muntem un celler? Doncs vam muntar el celler junts i com vivim els dos a Dolores Marquès, pues discos 17 dòlars. Anem a editar a Comic Sans, que és un grup de Donosti, i ja tenim també ja palabrat i estem parlant en grups així de València també per a editar o per a ajudar-les en qualsevol gestió musical. Jo crec que com els 4 venim d'interessos musicals com molt diferents, en plan, jo puc vindre pues, més del pop i la resta pues, més del hardcore, del metal o del math rock o del midwest emo. Crec que eixe barrejat també fa que com el so és peculiar perquè és un barrejat, el públic també és un barrejat.